em pensava. Quina merda de temps. Sí. Allà és tu ara també fa aquesta merda de temps? Vols dir allà on som ara? Vull dir a Normandia. Ah, sí. Sí, esclar. No has canviat gens. Això és perquè no m'has vist de prop. La vaig rebre just abans d'ahir. No sabia si t'arribaria a temps. Vaig pensar en trucar-te per dir-te que vindria, però... Vaja, no sóc gaire de fer servir el telèfon. No, ja me n'hi ha donat. Però sóc aquí. Sí? Ets aquí? No gaire, que t'esperes. 20 minuts. Mitja hora. Hi havies vingut mai a veure la seva tomba? Està molt ben cuidada. Vaig a que puc. És un lloc tranquil. Ja ho tenen, això, als cementiris. Vull dir que no hi ha gaire gent. Potser aquesta setmana no s'ha mort ningú. Perdona? Que per això està tan tranquil. Sí, esclar. De totes maneres, no crec que hi enterrin a ningú més aquí, no? Tenint en compte la situació. No, no crec pas. Només hi som tu i jo, en aquesta reunió. Volíem parlar amb cadascú en privat. Esclar. No vols seure? De seguida. Porto esqueixos al cotxe, de tulipes. M'agradaria plantar-los. Ara! O d'aquí una estona, quan no plogui tant. D'acord. Bé, doncs, ja som aquí. Sí, ja som aquí. No sé gaire què dir. Jo tampoc. Fas molt bona cara. Ets molt amable de dir-ho. Crec que és probable. És que no ho diu de debò. Que sí, que... Sí, que ho dic de debò. Aleshores, ets encara més home. Tu també. El què? Tu també fas bona cara. Gràcies. Està clar que viure a França et prova. Sí, deu ser això. Seient? No ha canviat res, doncs. No. Si no fos per aquella enorme tanca d'allà darrere que ja no hi està fent. Algú se n'havia de fer càrrec. I era massa car. He pensat que potser hauria estat el perill. Ja no sabeu amb el perill. És ridícul, oi? És terrible. I no se n'han adonat fins ara. Parlen de moure 200 tropes. 200! Va sortir als diaris. Aleshores sí que és tan greu com diu la carta. Sí, suposo. No creia que n'hi hagués per tant. Vull dir que a la carta diuen que no hi ha res per la salut de la població. Són les aigües subterrànies. No és el que deia la carta? Sí. Bé, sigui el que sigui, espero que ho puguem saber ja. Vols prendre alguna cosa? Un cafè, un te, una aigua? No, gràcies. Ostres, Què? pots triar expresso doble, cappuccino i cafè amb llet. Sí, no ho tenien abans. No és pas dolent. Vols dir que vindrà algú a dir-nos alguna cosa? No en tinc ni idea. Se m'està fent difícil tot això. Abans de res hem de veure quines opcions hi ha. Vull dir, estar asseguts aquí junts, esperant. Haver de seure aquí junts. Després de no haver-nos vist durant tots aquests anys. Sense tenir la més mínima idea de com estàs. I tu? Sense tenir la més mínima idea de com estic. No saber què és. I amb la bufeta a punt de rebentar. Hauries d'anar al lavabo, doncs.
Oui, c'est moi. Non, je suis arrivé. Non, elle n'est pas ici maintenant. C'est la toilette. Oui, la toilette. J'ai une idée. Je te rappelle tout à l'heure, bien? Oui, à plus tard. Moi aussi. Au revoir. Quin descans. Així no creus que hagi canviat? No, m'ho sembla. Ni una mica. T'has fet gran. Sí, és el que té. Vull dir que t'has fet gran metafòricament. Sàvia, més sàvia. És sàvia? Sí? Mira, què més voldria? Estic content de veure't. Venint cap aquí pensava, quin aspecte deu tenir? Quin aspecte deu tenir ara? No podia deixar de pensar en la primera vegada que ens vam veure. Això fa 20 anys. No m'ho podia treure del cap. Espero que també t'alegris de veure. No em toquis! Ho sento. És que saps què em sobta més que res? Que les coses només passen quan han deixat de ser importants, quan ja no necessites que passin. Parles de mi. A part! Per tant, no t'importa que jo sigui aquí. No és el que he dit. Ho acabes de dir. Però no volia que semblés que deia això. Que ja no ho necessites. No! I això és bo, no? Quan ja no necessites una cosa, si pots viure sense això. No dependre. Per a bé, vull dir. Llavors estàs contenta o no que jo sigui aquí? Estic molt contenta que estiguis aquí. Que estiguem aquí, junts. Sants i estalvis, per dir-ho d'alguna manera. Gent sana i estàvia. Per dir-ho d'alguna manera, potser. De quina manera? Jo què sé. Mira, deixa-ho córrer, que era una metàfora. On vas? Vaig a veure si trobo algú. Vull dir, ja som prop d'un quart de 3. He sentit una porta fa un moment. On? Allà al darrere. Hola? Hi ha algú? Segur que et van dir aquí? És el que deia la carta. Del plàstic 24 minuts. Això és aquí. «31 de desembre de 1999. Fa molt de temps, oi? Sí. 31 de desembre de 1999. Ho sé. A les 7:10. Encara recordes l'hora? La porta tancada. Vaig mirar el rellotge. Les 7:10. No puc evitar-ho, no ho oblidaré mai. Ho sento. Què vas fer aquell vespre? Vaig conduir fins a Plombiers. A la casa d'estiu de la teva mare? Sí. Mica abans de la mitjanit vaig parar en un aparcament als afores de Nancy. Era l'únic cotxe que hi havia. Vaig mirar el cel de Nancy il·luminat. Només hi havia llum. Cap sol. Vaig trobar-ho tan estrany. Començava el nou mil·lenni en silenci. Vaig sentir, bé, de fet, tota mena de sensacions. Volia tocar-la, però després vaig pensar, ets imbècil. No pots fugir un dia com avui i trucar-la a mitjanit com si res. O sigui que no et vaig trucar. Ho sé. De fet, és graciós. Bé graciós, no puc evitar donar-me. Cada cop em passa més, que sovint fas coses sense voler-les fer realment. Parles d'aquella nit? No. Bé, sí, no ho sé, en general, que és graciós. Sovint fas coses sense voler-les fer realment i no fas el que voldries fer. De fet, aquella nit també, sí, crec. No t'has de disculpar! No ho estic fent. És només una reflexió que fas un cop ja ha acabat tot. Probablement hauries anat a parar allà mateix. Anat a parar on? A la mateixa conclusió, vull dir. A quina conclusió hem anat a parar, segons tu? Que fem el que ens estimaríem més no haver de fer. Que no fem el que ens estimaríem més fer. Et fa gràcia. Sí? Sentir-te dir això em fa gràcia. És graciós, oi? Si tu dius... Ara et poses susceptible. No. No començaràs a posar
posar-te susceptible. No. Però? Però res, només que... No se't fa estrany veure'ns aquí després de tots aquests anys? Perquè a mi sí, Se'm fa estrany. Se'm fa estrany com ha anat tot plegat. Es pot mirar d'aquesta manera, sí. I com ho definiries, doncs? No hi ha donat gaires voltes. No hi has donat gaires voltes. No hi he donat gaires voltes, no. Em el primer cop per 10 anys! 9 anys! I no hi has donat gaires voltes? No. És increïble. Però has donat gaires voltes a alguna cosa, tu? Com per exemple, a què farem si tot això és cert? I si resulta que aquestes 200 tombes s'han de moure? Què farem? Què se suposa que hem de fer? Primer vull escoltar el que ens diuen. Quines opcions tenim i el que costarà, esclar. El que costarà? Doncs segur que costarà alguna cosa. Estem parlant de tornar a enterrar Jacob i tu parles del que costarà? Ho sento, no volia dir-ho així. No de la manera que tu ho has dit. Doncs com? Vull dir en general. Dona, saps que no volia dir-ho així. És ridícul pensar que ho he dit en aquest sentit. Em moro de gana. Una mica de xocolata. Era el teu vici, no? Vols una mica? Vols? No, ja me n'he menjat 3. Saps? Que em vaig tornar addicta a les píndoles per dormir. El metge em va dir que no em faria cap mal, que era normal. Una dona en les meves circumstàncies, amb tot el que havia passat. Molt normal, aquelles píndoles. Tranquil·litza, oi? Vull dir que no se te'n pugui anar de les mans. L'addicció. No vaig tenir tanta sort. Ho sento, no ho sabia. Saps què és el pitjor d'una addicció? Que costa de deixar-la. Com és de fàcil enganxar-s'hi. És que passa abans que te n'adonis. Comences amb mitja, després una altra mitja, després una sencera. Però no pas cada nit, no. Només quan et cal. I realment et cal. Hi ha tantes coses que de sobte comencen a caldre, coses que venen en pots o en tires superpràctiques. I abans que te n'adonis te les prens cada nit. Sí, va així. Durant molt de temps vaig pensar que era possible deixar les coses enrere. I després què? Després, tornar a començar-la, sí, plena de merda, perquè mai serà el mateix per molt que ho intentis. Una nova casa, nova feina, nous amics. Mai no és el mateix. No. És això el que vols? I començar de nou, sí. Esborrar-ho tot? Esclar. I per on començaries? Per on? Sí, per on començaries? Per quin dia exacte començaries i en quin moment exacte començaries a esborrar? Això és una pregunta estúpida! Ho sento, perdona, no volia... Trobo falta tant com sempre, no em sembla de bojos? No. I tu el trobes a faltar? Penso en ell cada dia, si és el que vols saber. Vull saber si el trobes a faltar. No sé què se suposa que he de trobar a faltar. Vols dir que no el trobes a faltar? M'hi he resignat. El fet que ja no hi A sigui. trobar-lo a faltar. Cada dia. El patiment és una addicció, no ho creus? Hauríem de fer clíniques de rehabilitació pel patiment i que fos obligatori anar-hi. És això el que penses? Potser sembla una mica estrany. Estrany? No em sembla estrany. Més aviat cruel. No, cruel tampoc seria la paraula. Distant, com si no fos personal. Mira, no parlo de tu, Parlo més aviat del periodista. De la teva opinió com a periodista. També de la teva opinió com a home. De la teva opinió com a home periodista sobre la vida i el sofriment.
Quina és aquesta opinió sobre home periodista, exactament? Que et sembla que pots controlar la teva vida, que també pots controlar els teus sentiments. I no creus tu que es pugui, fins a un cert punt? No! I a més, quina importància té el que creguis o el que no creguis, que et donaran un premi, et castigaran. O pitjor encara, faran que pensis, què n'he d'aprendre d'això? Què n'he d'aprendre d'això? Doncs res, que la vida és una merda de vegades per a alguna gent, una puta merda! I per raons que resulten inexplicables. No sé si puc estar d'acord amb tu. Molt bé. Va venir set la xocolata. Una cosa. I què em fa que no m'hagis dit res en els últims 10 anys? Ara ho vols saber. Que t'ha fet un moment millor. No és una cosa que jo pugui... Vols dir que jo aquí ja he d'explicar-te que... Bé que hi deus haver pensat. Doncs sí. Potser... Podries començar a explicar per què vas marxar? Saps perfectament per què vaig marxar? Ah, sí? Sí. Una mica d'explicació no em faria cap mal. I després què? Si t'ho explico que ho senti que em sap greu, farà que canviï alguna cosa. De vegades és agradable saber al cap de temps que una té raó! A mi que em sap greu més el mateix que dir que tu tens raó. O sigui que sí que has pensat bastant, oi? Doncs sí! Ho sento. És que estic una mica nerviosa amb tot aquest merder. Per què no anem a fora a passejar? Amb aquest temps? Abans t'agradava la pluja. Caminar. Abans. Doncs jo me n'hi en vaig. No! Què? No res. Jo em quedaria aquí a veure si trobo... Torno de seguida. Sí. Saps, no hi ha cap altre cotxe fora, oi que és estrany? O aquest l'Adeu ens va tot arreu amb bicicleta? Ni idea. El coneixes, oi? Sí, el conec de vista. I no hi ha ningú amb qui puguem parlar? No en tinc ni idea. Què vols fer? Trucar al número que surt a la carta. Per què? Per preguntar per què no hi ha ningú. No cal! Per què no? Perquè el més probable és que no contesti. Puc trucar igualment? Jo no t'ho esperaria una mica més. Portem esperant més d'una hora. I? Són quasi 1:45, la cita de les 2. Em sembla el més normal fer-li un truc. No sabia que tinguessis tanta pressa. No és pas d'això del que es tracta, és que potser hi ha hagut un malentès o potser estem en lloc equivocat. No té cap altre lloc aquí a la vora. Per què no deixes que truqui? Fes, si insisteixes tant. Però ja et dic que no contestarà ningú. Contestador. Ja t'ho havia dit. Trobo que és una situació força estranya. Per què estranya? I saps què no entenc tampoc? Per què no hi han posat tantes al voltant? Suposo que no deu caldre. I per què no hi ha cap cartell d'avís? Potser encara n'han de posar. Pensar que porta 10 anys aquí. 10 anys. Aquest forat. Sí. És horrible. Horrible. Si t'hi pares a pensar,
Si provo d'imaginar-m'ho, llavors... No facis això, no ho pensis pas. No així. No, tens raó. Tens tota la raó. I de fet no és pas en Jacob el que ha enterrat. Perdona? Que de fet no és pas ell el d'aquí. Que de fet no és pas ell el d'aquí? No. I si el d'aquí no és ell, qui l'ha enterrat aquí, doncs? El que vull dir és... Que de fet no és en Jacob el que està enterrat aquí? No has canviat gens, saps? Ni una mica en tots aquests anys. Només intento mirar-m'ho des d'un altre punt de vista. Intentes mirar-t'ho des d'un altre punt de vista? Els collons! No intentes mirar-t'ho de cap manera, sempre has fet... Va, ataca, mare! Com si no hagués passat Què voldries, que m'hi tornés? No! Doncs molt bé. Hauria de canviar massa la imatge que tinc de tu. Sí, oi? Sí. Ha passat res mentre era fora? Moltes coses van passar mentre eres fora! Mentre era fora fa un moment, vull dir. No ha passat res fa un moment. No sabràs per què et comportes d'una manera tan estranya així de sobte? No comporta d'una manera estranya. Si et comportes d'una manera molt diferent des que he tornat. Mira, pensant-ho millor, potser no estic tan contenta de veure't després de tot. Doncs si és així, més val que no. Em sona això! No puc respondre a això. No, senyora. Vols que em quedi? Només cal que diguis que vols que em quedi. Ja està. Em vaig, doncs. Covard! Què has dit? No deixaré que facis el que... No estic preparat, no penso fer-ho de debò. Ho sento! No. Ho sento. No. Ho sento. Ho sento. Ho sento. Què vols? Que què vull? Sí, què vols? Carai, t'has engreixat. Aquí veig uns sacsons. No ho facis, això. Ho estàs fent prou bé. Un home solter. No en saben gaire de cuidar-se. Hauries de menjar més saludable, saps? I clar, beure menys. No t'han explicat això? Sí, m'ho han explicat, sí. La teva mare, suposo. La meva dona. Mira, m'hagués agradat que nosaltres haguéssim pogut començar de nou. Avui, si de debò ho penso, començar de nou. Quina tonteria, oi? Quan fa que us coneixeu? 2 anys i mig. En tot aquest temps la teva mare no m'ha dit res. No volia ferir-te. Molt amable, considerada. No és culpa seva. No, esclar que no. Us viu de felicitat. La gent feliç. Tu no? Semblen tots tan... Però tu què veus? Però tu què veus quan em mires? De debò, què hi veus? Te'n rius de mi, et fa sentir millor riure. Riure de mi et fa sentir millor. Va, sisplau, No comencem amb estudis psicològics profuns. La dona riu, però en realitat vol dir no sé què fer, ajudeu-me. Vull estar seriosa, però no puc. Ho sento, No volia fer-te. No em fareixes. Només vull saber què hi veus. Què veus quan em mires? El que hi veus? Hi veig... Sigues sincera. Hi veig un home. Un home feliç o un home desgraciat? Això no té cap sentit prou. De debò. El que hi veus? Puc mirar-te de seguida i dir què hi veig. No puc fer-ho. Quan et miro només hi veig defectes. Per tant, veus un home defectuós. No, és que tu diguis. És més general. Defectes en general. Ets el que no hi ha i que hi hauria de ser. Ets una història, un passat fracassat. Sí, bàsicament és això. Un passat fracassat. Una història de fracàs. Quan em mires veus una història de fracàs. Sí. I és així, no? Tu, jo, som la història d'un fracàs, no? Sento, No sé veure d'una altra manera. Saps que estic escrivint un llibre? No, perdona, no t'ho havia d'haver dit. Un llibre?
No t'havia d'haver deixat anar així, tot plegat, això. Escrius un llibre. Sí, I quina mena de llibre? un llibre, res. Un llibre sobre periodisme. No, una novel·la. Novel·la. Sí? No sabia que tinguessis ambicions en aquest sentit. Fa poc que m'hi he posat. Escrius ficció, doncs. Sí. La major part és sí. No vols saber de què va? No ho vull saber. Va sobre un home. Aquest home podria ser jo, o en part podria ser jo, i en part podria ser un altre home. El cas és que va sobre un. No ho vull saber. I sobre un nen. El nen podria ser ell. Que t'he dit que no ho vull saber! L'home pateix! Però què vols que faci? Vols que cridi, que xisqui, que em tiri per terra? Vols que tot comenci a tirar per tot? Només vull explicar la meva història! La meva història! I m'agradaria que... Com s'ha t'acudit? Vull dir, com s'ha t'acudit escriure sobre una cosa tan... Tan què? tan personal? I què té d'estrany? Sembla estrany. Tota la història de la literatura n'és plena d'històries personals. Perquè formarà part de la història de la literatura, oi? Ja l'entenc, el teu cinisme. No estic sent cínica. Només és que ho trobo... És que no sé com dir-ho. Massa privat. Ho trobo patètic. Patètic. Deus voler dir dramàtic o sentimental, potser. Vull dir patètic. Exhibir el teu dolor? No el trobes patètic? Mira, ho sento, Però no se m'acut un adjectiu millor. Només vull trobar-li un lloc. Trobar-li un lloc. Perquè cal trobar un lloc on posar el que ens passa a la vida, com si fos una cosa. Vull tancar el llibre, deixar-lo al prestatge. La meva vida no és un llibre que es pugui tancar. Quan em mori potser sí, llavors potser sí. Estimes més convertir-te en el teu dolor. Sí. Mira, prefereixo això que no pas deixar-lo a l'abast de qualsevol només perquè resulta que han pagat 15 euros per tenir-lo. Si tens sort. Mira, no espero que t'alegris pel fet que estigui escrivint un llibre. D'alguna manera també l'estic escrivint per tu. Per mi. Per nosaltres. Per nosaltres. Sí. Digue'm una cosa. Què significa nosaltres, segons tu? Què som nosaltres, tu i jo junts llavors? Som un home i una dona. Vam perdre un fill. Que primer vam perdre un fill. I després es van perdre l'un a l'altre. O potser podria dir que primer van perdre un fill. Després es van perdre ells mateixos. Al final, l'un a l'altre. Això és un resum molt clar i molt concret del que som nosaltres. Si només pots sentir dolor quan penses en algú que has estimat tantíssim i no tens res més que ocupi aquest dolor, vols dir que no has fet alguna cosa malament? Estic plena de dolor, és el meu dret! De debò? Vaig perdre un fill, vam perdre un fill! Tenim dret al dolor, crec que hi tenim dret. Imagina't que encara en tinguessis un altre fill. No en tinc cap altre! Imagina tu! Tindria dret ella a tenir una mare plena de dolor. O un pare ple de dolor. No estic d'humor per les teves hipòtesis. No és cap hipòtesi. Te'n recordes? Quan algú ens va dir que en podríem tenir un altre! Un altre! Com si parléssim d'un gat. Potser ho hauríem d'haver fet. No ho he dit de debò. Doncs sí. Vols dir que tu hauries volgut? Per què no? És millor si tires endavant, no? És millor si no ho fas, mira. Doncs no ho sé, però almenys val la pena intentar. Tens un fill, oi? Tens un altre fill? Canviaria res. Tens un altre fill.
Canviaria res, això? És per això que has vingut, per dir-me. He vingut perquè m'ho vas demanar. Jo volia que vinguessis perquè pensava, perquè esperava. Que seria tan infeliç com tu. Dos nàufrags a punt d'ofegar-se intentant-se agafar el mateix salvavides. És un nen o una nena? Que no en tinc cap de fill. Encara. La Valérie està embarassada. La Valérie? Sí. Es diu Valérie? Sí. Es diu Valérie. Sí. I la Valérie està embarassada? Sí. De tu? Sí. Mira, potser no t'havia d'haver dit així. Quants anys té? La Valérie? Qui si no? Quina importància té? Jove, esclar. Jove, fresca, optimista i bonica. Segur que a la teva mare li cau la bava. Que amargada que estàs. Ah, sí? Per què deu ser? Penses que ets l'única que pateix, oi? L'única que pateix i sent dolor. El teu drama. Tota la lluna sempre voltes al voltant del teu drama. La teva pèrdua, el teu fill, el teu patiment, com si jo no hi tingués res a veure. I per què? Per què? Que tu no vas veure com atropellaven, Ni tan sols digueres com va passar. No tornem un altre cop, Jo no hi era quan va passar. No, jo no hi era quan va passar. Era la merda de l'oficina escrivint una merda d'articles sobre més de saber quina merda. Però ho vaig sentir, sí, ho vaig sentir aquí, i aquí, i aquí, i aquí, i a tot arreu, sí, a tot arreu. Vaig arribar a Plombiers. No va córrer cada dia. Els boscos, el camps, aplacar el dolor. Aquest dolor terrible. Fins l'estómac i el pit. Cada quilòmetre que corria em feia sentir més lluny de tot. Més perdut. No sabia ni on era, quin temps feia. Només posava un peu davant de l'altre i seguia avançant. Però, afortunadament, al final del camí hi havia una bonica noia francesa esperant-te per portar-te amb els braços oberts a la seva bonica casa francesa amb la llar de foc encesa. I sí, llavors vas saber que havies arribat a casa. Finalment, després d'anys i panys de córrer, eres on volies ser a casa, amb la Valérie. No facis això! I abans que te n'adonessis, la teva bonica dona francesa estava embarassada. No ho facis, he dit. Després un dia no se'n vas pensar. Espera, fa molts anys on nada no és un fill sí que va ser tràgic atropellat per un motorista que anava a tota pastilla per un carrer a 80 quilòmetres. Para, ja, sisplau. Va ser trist, sí, però per sort la vida continua. És que d'algun lloc de la matèria grisa del teu cervell va sorgir una gran idea. Ja ho sé, no sé què fer. Escriure un llibre sobre això. Un llibre, sí, sobre mi i sobre el meu fill. I com em va ser de difícil tot plegat. Encara que hagi de pouar molt dins de la memòria perquè Ja, sisplau. però per sort jo, la teva patètica exdona, podrà ajudar-te amb els detalls. Perquè pel que fa a mi això no s'acaba mai, saps? Mai! Cada moment, cada detall, tot és gravat des d'aquest cap perfectament conservat, com en una pel·lícula 3D. Para, ja, sisplau! Merda. Em surt sang. Tens un mocador o el que sigui?
Veig que estàs enfadada. Ah, sí? Estàs enfadada perquè me'n vaig anar. De debò? Sents que et vaig abandonar. Sento que em vas. És que em vas abandonar. És que ho sento. És que és un fet. Vaig marxar amb una maleta cada mà la nit de Cap d'Any, el dia abans de l'inici del nou mil·lenni, a les 7:10. Sí, això són fets. Sí, va. Repassem tots els fets ara, et sembla? Que te'n recordes de que duia posar? I quin temps feia? Portaves texans i una dessuadora vermella. Bona memòria. De debò, molt bona memòria. Havia subestimat la memòria que tens. Diria més, la memòria d'un escriptor de debò. Vols que et demani perdó? Ho vols tu? Ja t'he dit que ho sentia. Molt maco, noble, magnànim, dic, ho sents. I tu? Ho sents tu? Què vols dir si ho sento? Tu no vas fer res. Exactament, jo no vaig fer Això mateix vull dir. Què vols dir exactament? No vull dir res més del que acabo de dir. No són uns punts suspensius i apa, acaba la frase. He dit, no vas fer res. Vaig marxar amb una maleta cada mà. Sí, la nit de Cap d'Any, el dia abans de l'inici del nou mil·lenni, a les 7:10. I no vas tractar d'aturar-me ni em vas venir al darrere. Molt bé, bravo, no vas fer res. És increïble com aconsegueixes donar-li la volta a les coses. Sí, esclar que sí. Encara ara. El que és increïble és que encara ara et recreïs d'aquesta manera en el teu dolor. Si fos un bany calent i agradable. No saps de què parles. No, esclar que no. No has donat senyals de vida en 10 anys. No! I ara? Ara què? Ara això! Ara què? Això! No tinc paraules per descriure-ho. Mira, pensava que les coses serien diferents, que tu hauries canviat. I tu què? He canviat. He canviat molt, saps? Jo també he canviat. Ah, sí? Sí. He assumit el que em va passar. Perdona. El que ens va passar. No dic que ho haig acceptat ni que ho hagi entès. Però he assumit que és això la meva vida. I ja està. Faig coses, Tinc una feina, tinc amics, faig esport, tot molt normal. Com una vida normal, vull dir. Jo em llevo, esmorzo, vaig a casa dels veïns a fer el cafè, llegeixo els diaris, m'informo del que passa al món, on comença una guerra, puc parlar de coses. A la feina, amb una botella faré un sí. I participo, sí. És tot el que es podria esperar de mi. I és això el que penses fer, no sé, en els propers 30 o 40 anys. I quin mal hi ha? Tot. Et penses que ho fas millor, tu? No estic pas dient això. I doncs? Mira, no t'entenc. Per què tens tant d'interès en el tema? Ets la meva exdona. Tenim una història en comú que no desapareixerà mai, fem el que fem. M'agradaria posar-hi el punt final. Que hi posem el punt final junts. Que hi posem el punt final. Com t'agraden les metàfores? No. I tenen certa consistència. Punts, frases, històries lligues. Ja ho veig, ja. Que ara ets escriptor. He pensat que a un se li podria despertar l'escriptor després del 40. De fet, és tranquil·litzador. Vull dir, saber que encara tot és possible. Que jo podria arribar a ser alguna cosa. Descobrir-me és emocionant. Què fas? Me'n vaig. Estaria bé que per una vegada provessis de ser més original i t'acordis de fer alguna altra cosa que no pots marxar. No val la pena. Mira, ho sento, però no puc fer només això. M'alegra que ho hagis dit. De debò pensava que aquest cop seria diferent. Que podia ser. Que tu i jo... Que hagués canviat alguna cosa, però bé. Ja veig que no és pas de diferent. I és per culpa meva. No estic pas dient això. És només que jo no t'entenc i tu no m'entens.
perquè sembla això és encara el més important per tots dos, fer que l'altre ens entengui. Que si no pot ser, doncs res. El millor serà que jo marxi. Només hi ha una cosa que m'agradaria molt dir abans de marxar. Quina cosa? Que quan veníem al cotxe no parava de venir-me al cap la primera vegada que vaig veure fa 20 anys. Me'n vaig adonar que em somreies, feia un brotet aquí, a la gala. I me n'havia oblidat. Havia oblidat la temps. I vaig estar molt content de recuperar aquesta imatge teva. Somrient. Això és el que volia dir. Que vaig estar molt content de recuperar aquesta imatge teva. I hurt myself today to see if I still feel a focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears at home, the old familiar sting. Try to kill it all away, but I remember everything. What have I become? My sweetest friend. Everyone I know goes away in the end. Encara ets aquí? Sí, el cotxe no engegava. Bé, de fet sí que engegava. Era jo qui no el podia engegar. Vull dir que no me'n veia capaç. He vist que algú tancava les portes. La Lewis. Sí, Ja has parlat. sí. I he trucat a casa per dir que encara em tenia per una estona. Molt bé. He portat formatge, si en vols, i vi. Vols una mica? D'acord. És amable aquest, la Lewis. Se li va morir la dona l'any passat. Què dius? Càncer de mama. M'ha dit que l'ampliaran cap a l'oest, que buidaran algunes tombes de començament del 1900. I ja han tingut en renou amb les famílies. Diu que fins i tot va sortir als diaris. I diu que fins i tot estan nits sense dormir. Al principi no m'ha reconegut, però quan li he parlat d'en Jacob, li he dit que ara visc a França. I no ha semblat gaire sorprès. I m'ha donat records per tu. M'ho ha dit 2 vegades. Dóna-li records. Dóna-li records. És bo, aquest vi. M'ha dit que ens deixarà estar aquí una estona més. Amable. M'ha donat un número perquè hi truquem quan marxem. Vindrà ell i tancarà. És bo, aquest formatge. Tens fred? Per què no anem a un altre lloc, a un lloc més càlid? M'odies, oi? No. Doncs si no m'odies, què? Vols sentir-me dir que t'estimo. Vols sentir-me dir que t'estimo i llavors diràs, no ho sé. És així com sóc. Així és com ets. Però jo no vull ser així. Ja ho sé. El meu germà
2 hores de Coimbra. I saps per què? Perquè s'ho pot permetre. Perquè li agrada tant Portugal. Està enamorat de Portugal, diu, completament enamorat. Que pot tenir seu físicament. Diu que adora Portugal, com hi ha gent que adora el seu gos. És que no m'ho invento, Com a dir així de debò, va dir, adora Portugal, com hi ha gent que adora el seu gos. Que tant no entenc. Jo això no ho entenc. Com pots adorar un tros de terra com si tingués coll, com si en necessités. Ho trobo tot tan... Tu adoraves mirar la gent quan viatjaves en tren. Oh, i tant. I llegir en veu alta les cartes al director del diari. Adorava fer això, mirar la gent al tren i llegir les cartes al director del diari. La secció de cartes del diari, sí. Quina ridiculesa. I adoraves els molinets de paper de color i els caramels durs. De nena sí. No només de nena. I adoraves la gent que li queia llàgrimes quan parlava. I els llençols que no s'havien rentat en almenys 2 setmanes. I adoraves les peònies i les botleies i el vi a l'hora dels postres. I les tinc, esclar. Fields of Gold. Quantes vegades devem haver sentit aquella cançó? De vegades sento que el meu cap és tan ple de coses tan diferents Que no pots oblidar. No puc oblidar. Recordo perfectament el trajecte cap a l'hospital. Tot el trajecte. Vam aparcar i vam caminar cap a l'entrada. Vam creuar les portes automàtiques cap al vestíbul d'entrada que semblava un centre comercial. Una botiga de regals i una floristeria. Un restaurant nou amb cadires de fusta i taules i testos de color blau brillant. Ens anàvem dient que al cap d'una setmana seríem allà, amb ell, menjant pastís, gelat. I aquell garranyic que feien les sabates quan caminàvem pels passadissos. I aquells assessors enormes. N'estic farta. De què? A cada pas que faig, ell és allà dins del boca. Quan omplo la tetera, quan obro la nevera i la tanco, quan unto el pa amb mantega, quan tallo el formatge, quan poso la llet que és a tot arreu. Mira, de vegades veig un home normal i corrent que porta un nen darrere la bicicleta. I l'home assenyala, mira un gat, mira un gos, mira un colom. I el nen somriu. O un home que ensenya al nen a anar a un llac i el nen té por i plora i l'home crida i pica amb les mans a la superfície de l'aigua. Va, que tu pots, vinga, que tu pots. I jo em pregunto, soc jo aquest home? És ell aquell nen? Quina mena d'imatge som? Ja no puc més. Ja ho sé. Si sempre serà així, quin sentit té continuar? Recordes, quan et preguntava, pots creure realment que aquestes coses passen per algun motiu? I tu em miraves amb els teus ulls. Aquestes coses no tenen cap sentit. Aquestes coses no tenen cap sentit ni cap motiu. Aquestes coses passen simplement, aleatòriament. Aquest era el teu sentiment, el teu pensament. Això més feia que enfonsar-me un remolí profund, cada cop més profund, fins que ja no podia. Fer així. No vull que ho diguis, això. No és com és, oi? De vegades veig gent que ha passat per coses molt pitjors i que se'n surten. Els sento dir que són feliços. Els veig feliços! Aleshores em pregunto, quin problema tens? Què és el que faig malament? Només pensar això em sento. I és així, sempre. Cada vegada ho entens. Per què vas marxar? Per què aquella nit? No podia. Portar minuts fins a mitjanit. Alçar la copa i brindar. O demanar un desig. Un any nou. No podia fer-ho. Mirar-te. Abraçar-te. Recordo el clic suau que va fer la porta quan vas tancar-la.
si res. Com si anessis a la feina o marxessis a comprar el que sigui. Com si haguessis de tornar. I aleshores, quan vas engegar el cotxe, hi vaig comptar 30 segons per sortir del garatge. 30 segons per canviar d'idea. Anava comptant 15 segons. Fins que vaig deixar de sentir el motor del cotxe que va quedar difuminat pel soroll del carrer, els veïns, els bars, el soroll del batec del meu cor. I vaig mirar el rellotge. Les 7:10. Exactament el que he dit abans. Jo no vaig fer res. No vaig provar d'aturar-te. Et vaig deixar marxar la nit de Cap d'Any amb una maleta a cada mà. No saps fins a quin punt em va costar marxar. A cada semàfor pensava, torna. A cada cantonada pensava, torna, torna, torna! Però no podia. Vaig estar tot el vespre dreta, davant la finestra, a les fosques. I no parava de pensar en els últims moments amb en Jacob, a l'hospital. Tu a un costat del llit i jo a l'altre. I algú que va entrar i va dir: ara el desconnectarem. Quant de temps? Quant de temps tenim? Un parell de minuts? Un quart d'hora? Com a molt. I aleshores vaig pensar per mi mateixa: ara no és moment de plorar. I el vaig agafar ben fort. Per primer cop en setmanes, el vaig agafar ben fort sense cap tub que sortís del seu cos, sense el so de succió del respirador, ni el monitor cardíac. Només ell i jo. Dos cossos, l'un contra l'altre. Podia sentir el seu pit com pujava i baixava. Les seves mans eren meves. La sang calenta, el batec de la sang. El món es va quedar aturat. En certa manera va ser un moment complet, completament sencer. Jo i ell. Nou minuts. Al final van ser 9 minuts. Jo també em vaig sentir alleujat que s'acabés. Que s'acabés per ell. Sembla de bojos pensar que comences a desitjar la mort del club. Et rendeixes. Deixes marxar, anar-se'n. Però està bé. Ens en sortirem sense ell. Com es pot estar tan equivocat? Com podríem estar tan equivocats? Em sembla curiós que estiguem avui aquí parlant d'això per primera vegada. És com si tot hagués quedat tancat aquí dins de l'oca. Això em feia tanta ràbia. Tantes vegades vaig tenir ganes de pagar-te només perquè sentissis alguna cosa. Jo, el teu marit, el pare del teu fill. Què ens heus fet? Feia pànic pensar que arribaria un dia que ho fes. Pagar-te. És per això que no pensa. En part, sí. Per què no anem a un altre lloc? Després, Seguim parlant l'un amb l'altre, en un altre lloc. Podríem anar a prendre alguna cosa. no em ve de gust estar envoltada de gent. Podríem anar a casa teva, si vols. A casa meva. Per què no? Si l'estimes més. No. A casa meva no.
Doncs què vols? Vull quedar-me aquí, així, ara. Després? Vull que em diguis que tot anirà bé, que al final tot anirà bé. Tot anirà bé. De debò? Sí, de debò. Quan? Algun dia, en algun moment concret. Algun dia? Quan estigui a punt de morir-me. Sí, sí. Quan estiguis a punt de morir-te, si aquest seria el millor moment. Ai. Com se't va acudir això de la carta? Què? Aquesta carta, com se't va acudir d'escriure-la? Vaig llegir els diaris que parlaven d'unes tombes antigues que volien moure. I va haver molt enredar sobre el tema. I això del verí? Mira, això va passar a l'antiga fàbrica de gas. Totes dues notícies eren a la mateixa pàgina. Això de les tombes i del terra tòxic. Ja ho sé, ja ho sé! Deus pensar que estic sonada. No, no m'ho penso. Igualment, ho estic. Per què no vas a veure algú que t'ajudi? Sé que mai ho vas voler. Et penses que no ho he fet? He anat a veure una pila de gent aquests anys, Que si psicòlegs, consellers, psicoterapeutes... L'únic que m'han sabut dir és... Sí, és molt greu. Sí, és difícil. És massa. Mai serà el mateix. Doncs què t'esperaves? Jo el que vull és tornar a ser feliç. Que és demanar massa? Esclar. Vull que algú em salvi. No funciona d'aquesta manera. Ah, no? No. Per tu és fàcil, A tu ja t'han salvat. Com? No et perdó. I aviat no et refill. No és així com va. Ah, no? Vols saber el que em va salvar? Esclar. Vaig començar a cantar. Sabia que t'entendries. No, perdona. No era la meva intenció, A veure, què passa? T'has apuntat al cor d'una església o... És un cor masculí. I no te'n fotis. No, que em sembla fantàstic que hagis començat a cantar. M'agrada quan sento cantant un cor d'homes. Un cor d'homes francès. Mira, vaig arribar molt d'hora al dia, d'acord? Assagem en una escola, al gimnàs, i mentre era allà de peu, esperant que arribessin els altres, de sobte vaig sentir que algú cantava amb una veu molt profunda que reverberava a les parets. Cantava alguna cosa en anglès, que és estrany, perquè nosaltres cantem en francès. Era It Must Be So, de Bernstein. La coneixes? Jo tampoc la coneixia. Però era tan bonica. Era tan increïblement bonica, aquella veu tan profunda. Vaig sentir com si cada nota vibrés per tot el meu cos. Com si fos jo qui la cantés. Vaig sentir-me com et sents quan ets tu mateix qui cantes. Així. I de sobte vaig pensar. Què passaria si tot fos exactament com és ara? Què passa si és així com ha de ser? Aquest pensament va fer que tot es relaxés. Saps què et vull dir? No. Què passaria si les nostres vides no anessin més enllà d'avui, d'aquest moment? Que no hi hagués res de millor, res de més bonic, res de més meravellós, que això fos tot. A mi em sona terrible. Sí. Sí? De debò? Que això fos tot? Sí. Que no hagués de passar res millor que això, dius? Res de millor, res de més bonic. Terrible. Però és allejador, no? No necessitar res més, no esperar res més. Això és ridícul. Per què? Ser feliç perquè no hi ha res més, perquè no has d'esperar res més. Però és tranquil·litzador, oi? Però no gaire esperançador. Què prefereixes, esperança o pau? Això és simplificar-ho d'accés. A tu t'agradaria que fos complicat. O sigui, que t'estaves en aquell pati d'escola Sí? i vas sentir un home que cantava. Sí. I aleshores vas pensar, què passaria si tot es quedés com és ara? Sí. I llavors? Llavors, em vaig sentir en pau, realment en pau, i va estar bé. Mira, costa molt explicar. Potser hauries de cantar la cançó. No té res a veure amb la cançó. És més l'efecte que la cançó em va produir, el que va passar dins meu. Jo no hi crec en això. No té res a veure amb creure. Doncs llavors amb què? Va passar! Així com si res. Ha de ser així. Ha de ser així. Sí. Les odio, aquestes històries. Però quines històries? Aquest tipus d'històries. Les històries que es passen a alguna gent i que no tenen cap tipus de lògica. Que no pots reproduir-les tu mateixa.
Tant què? Tan intangible. Com si haguessis de ser tu primer qui veiés la llum. Però és que ningú no diu com ho has de fer. Veure la llum. Ara et sembla que he vist la llum. Això sembla. Jo diria que és més com un ocell que ha descobert com volar. Jo em sento més com un ocell que no sap que pot volar i que ha de deixar el niu. Em sembla que no tens fe en res. No em queda ni un bri d'efecte al final tot vagi bé. Que algun dia pugui tornar a ser feliç de debò, vull dir, com abans. Potser no hauries de voler ser-ho. Feliç? Com abans. Potser hauries de deixar de voler que les coses fossin com eren abans. Potser has d'acceptar que és així i que està bé. I ser feliços amb la vida, suposo. Sí. I és això el que et va passar amb aquell home que cantava. Et vas sentir feliç d'estar viu. Sí, penso que sí. Ets bonic. Canta sovint. Totes les setmanes, dimarts al vespre. En aquest cor d'homes. Sí? I tu? Si canto? Mai. Als aniversaris. Moltes pel·lis. Podria ser això. Li cantaves en Jacob. Quan era un nadó. Sí. I a l'hospital. Li cantava a l'hospital. No te'n recordes. Just abans de morir. Jo t'abraçava i tu l'abraçaves a ell. Li vas cantar molt suau amb els llavis contra el front. No te'n recordes. A vegades m'he preguntat què li devies cantar. Estàs segur que li cantava? Seguríssim. Què passa? Vull marxar d'aquí. Ara. Sí, ara. Ara immediatament. Ara, immediatament. És pel que acabo de dir. No! Sí, també, ja, és per tot, Per tot això d'avui, per tot plegat. Després què? Només vull marxar d'aquí. Necessito marxar. Vols anar a algun lloc? Vull anar a casa. Vols que vingui amb tu? No. Llavors què? Només vull anar a casa, sola. No podem marxar així. Ho sento. De debò, creu-me que ho sento, de debò. No vull que marxis així. Està bé. No està gens bé. Per ara està bé. Per mi està bé. No puc fer-hi res per tu. No és demà que puguis fer. Abraça'm, potser. The wall is lost now and all I know is there. So let me trust now in all my master said. There is a sweetness in every word. It must be so, it must be so. Què rius? És bonic sentir-te cantar. No canto gaire bé. No com aquell home. És preciós. M'ha semblat preciós, de debò. Gràcies. Vull anar amb tu. A casa teva, vull dir. Però jo no vull que vinguis. No podem separar-nos així. Potser hem d'acceptar que és com fos dit. Em costa molt marxar així. Està bé. No, no està bé. És com és. Jo visc aquí. Tu vius allà. T'has tornat a casar i aviat tornaràs a ser pare. Desitjo de debò que tot et vagi bé. I tu què? Segurament acabaré sent una soltera, amb arrugues a la barbeta i el nas ple de pèls. És broma, és broma. Potser podries vindre a veure'm a Normandia. No. Però m'agradarà tenir notícies teves, de tant en tant. Sí, a mi també. Vigilaràs de la tornada. Abans he de veure la meva mare.
que jo podia fer. Doncs ara trucaré a la Lewis. La Lewins, Li he promès que trucaria quan marxessin. jo me n'hauria oblidat. Senyor Lewis. Hola. Li he promès que trucaria quan marxessin. No, marxem ara. Sí. Ha estat molt amable de deixar-nos quedar. Moltes gràcies. Sí. Sí, de part seva, sí. D'acord. Moltes gràcies d'altre cop, Adéu. La Lewis t'envia records. Un altre cop? Avui ja ho ha fet 3 cops. Hi ha gent que sempre és amable. Sí. Hi ha gent que sempre ho és. My world is dust now, and all I love is dead. So let me trust now in what my master said. There is a sweet